Hola, què tal, com esteu? Soc en David de Montserrat, l'autor de Els altres catalans universals. Aquest llibre s'havia de venir a presentar al centre de lectura d'aquí de Reus, però per raons òbvies no ha estat possible. I per això em demanen que us enviï aquest vídeo per explicar-vos una mica d'on surt, de què va i els aspectes més destacats i per què us pot interessar. Els altres catalans universals és un llibre que sorgeix, de fet, jo en diria que és un llibre penalti, un llibre que ha sortit de manera espontània perquè en realitat prové d'una sèrie d'articles que he anat publicant el darrer any i mig al magazín digital La Mira i que per un acord amb l'editorial Fonoll doncs finalment s'ha convertit en aquest llibre que us deia, Els altres catalans universals, que explica 30 casos d'altres catalans que haurien de ser universals. Encara no ho són, però haurien de ser-ho. O ho són, però no són reconeguts com a tal. I m'explico. El títol de la sèrie i del llibre em va venir pensant en aquell llibre d'en Paco Candel, que en el seu moment es deia Els altres catalans i que explicava la realitat de la immigració espanyola que venia a Catalunya doncs, als anys 50, 60, i que ell va intentar descriure com una nova part de la societat catalana i que integrats com a catalans i d'aquí el nom dels altres catalans. I a partir d'aquest títol vaig veure clar que podia ser el fil conductor per identificar també aquests altres catalans universals. Universals, per tant, més enllà de Dalí, de Gaudí o de Pau Casals, posem per cas. Són catalans que, per mi, han de complir un seguit de requisits, com són, lògicament, haver impactat en algun aspecte, en algun lloc del món, o en el conjunt del món, o una part important del món, que siguin molt desconeguts o pràcticament desconeguts i que les seves vides realment ens ofereixi algun aspecte impactant, no? I crec que passant aquests filtres hem aconseguit aquestes 30 històries, que com us deia es publicava al magazín digital La Mira, que és un magazín de no actualitat, i que hem convertit en aquest llibre amb editorial Fonoll. Es toquen històries de catalans i catalanes molt variades. La veritat és que no pretén ser un llibre de història acadèmica, per entendre'ns, no? Pretén ser un llibre amè, distret, però que alhora sigui formatiu, us ajudi a vosaltres, els lectors, a omplir encara més la vostra cultura general, a ampliar-la, ja no només des d'una perspectiva nostra, catalana, nacional, sinó fins i tot amb altres aspectes generals de la vida que desconeixem. Estem parlant de metges, estem parlant de polítics, estem parlant de gent de les arts, músics, gent de la dansa, pintors, estem parlant d'emprenedors, d'empresaris que han aconseguit fites importants a altres llocs del món. En definitiva, es tracta de posar també l'autoestima del nostre país a un nivell que li pertoqui, és a dir, com a país, com a països catalans no podem ser una nació sana, nacionalment parlant, si no som conscients de tot allò que hem aportat al món. I realment jo me'n vaig adonar que el cas aquest dels països de parla catalana era una mica insòlit, perquè realment per la dimensió de país que som, tant per població com per extensió, evidentment no som un microestat, però no som un país gran, jo detectava que havíem influït anormalment al llarg de la història. Els motius diversos, doncs, lògicament la nostra història, les dinàmiques que ens han portat d'un lloc a un altre, però en definitiva jo diria que sí que pel pes que tenim com a país hem influït moltíssim al llarg de la història.
Com sorgeix aquest llibre? En realitat, ja us ho he dit, sorgeix de la sèrie d'articles, però el que vinc a dir és d'on sorgeix aquesta agrupació de catalans. Doncs la veritat és que jo crec que són multitud de factors, no? Són doncs, potser la curiositat personal, la casualitat. Un dia descobreixes una història aquí, un altre en descobreixes una altra allà, algú que et comenta, sabent ja del teu interès pel tema, si coneixes la història de tal català o de tal catalana, i al final doncs, tot això al llarg del temps acaba acumulant una llista molt interessant d'aquests casos de 30 catalans i catalanes. N'hi podria haver més, lògicament, en queden al calaix, no sé si tants com per fer un segon llibre, però arriba un moment que has de posar un límit, tant per calendari com per quantitat d'informació. Sovint em pregunten si hi ha gaires casos de catalanes, altres catalanes universals en aquest llibre. N'hi ha, evidentment pocs. La proporció és baixa en relació als homes, però ja us podeu imaginar que com més al passat anem, més costa trobar per qüestions òbvies de realitat social, del paper de la dona a la societat, dels impediments que té al llarg de la història per destacar entre un món d'homes. Jo de fet espero que quan d'aquí 200, 300 o 400 anys s'escrigui un altre llibre similar n'hi hagin tantes o més de dones com dones. Però n'hi ha alguns casos i realment són molt interessants i totes desprenen, per cert, no és un comentari gratuït, un caràcter molt fort i molt lluitador, i és interessant també de conèixer les seves històries. Al final, els articles són, jo crec que és un llibre perfecte per llegir abans d'anar a dormir, és un llibre perfecte per llegir a la platja, els articles són de 5-7 minuts més o menys de lectura, i em sembla a mi que és el típic llibre que pot agradar a aquella gent que no llegeix mai o llegeix poc, o fins i tot és un llibre que crec que és un valor segur, sobretot quan no sabeu gaire què regalar, quan es tracta de regalar un llibre, sigui per Sant Jordi o no. Aquest Sant Jordi que no està clar quan arribarà, però que quan arribi torna a ser una oportunitat, més enllà d'ara que comencen a obrir les llibreries, doncs per poder adquirir, llegir i gaudir. Us puc comentar algunes històries de les que hi ha al llibre, però no us les comentaré totes 30, lògicament, perquè primer em faria pesat i en el fons també trauria una mica de misteri d'aquest llibre. Un llibre, per cert, prologat per l'Enric Calpena, el periodista que tots coneixeu segurament, i al qual una vegada més vull agrair-li que hagi estat predisposat a fer el pròleg dels altres catalans universals. Us comentava que hi ha diverses històries per llegir en aquest llibre. Jo crec que totes tenen la seva gràcia, però us en destacaré algunes que potser us poden sorprendre. Per exemple, el perfumista de James Bond, un menorquí que va crear una perfumeria, encara avui en dia oberta i continuada per les generacions posteriors, que fa un seguit de perfums que fan servir personatges molt rellevants de la història de l'Imperi Britànic o grans estrelles del món del cinema i de la música, bé, ja ho llegireu, i que és el perfum que fa servir James Bond a les novel·les escrites, i que no deixa de ser una dada molt curiosa i que juraria que és de les 30 que hi ha, segurament molt poca gent, per no dir cap, sabria que l'origen del perfumista de James Bond és menorquí. N'hi ha d'altres, per exemple, el monjo, un jesuïta del priorat que va preveure el sistema, o va descobrir el sistema per predir els huracans. Encara avui dia és un home molt reconegut, per exemple, als Estats Units i al Carib,
el pare Benet Vinyes, conegut als Estats Units com el Father Hurricane, i penseu, i aquest és un cas molt clar, crec jo, de quan parlava de vides realment impactants a diversos llocs del món. Penseu la quantitat de vides que va arribar a salvar el pare Benet Vinyes gràcies al seu sistema per predir els huracans. Em va salvar milers i milers, per no dir centenars de milers, al llarg de la història gràcies a la seva descoberta. Doncs bé, torna a ser un cas, crec jo, molt desconegut pels catalans i algú n'ha de parlar i és molt important que així sigui, perquè el que no pot ser és que sigui molt reconegut a fora i a casa seva no. Podem entrar en aquell tòpic de ningú és profeta a casa seva i tot el que vulgueu, però en tot cas oblidem-nos-ho i per això estem aquí, per posar els punts sobre les is. Ja us deia, us comentava casos com no sé, parlo de casos que us poden ser propers aquí al Camp de Tarragona. Tenim el cas del descobridor de la vacuna contra el còlera, el doctor Ferran i Clua, que era de les Terres de l'Ebre en aquest cas, però que ho serà molt proper, ara que parlem de pandèmies precisament, no? Imagineu-vos que el descobridor d'aquesta vacuna pel Covid-19 fos català, que podria ser, per cert, ja es veurà, doncs estaríem en un cas molt similar. Parlem d'una pandèmia, la del còlera, que va ser absolutament devastadora a la seva època. I el descobridor de la vacuna, com us deia, és català. Parlem de dones, per exemple, abans que dèiem, ho destacava, casos de dones. Tenim el cas, per exemple, de la ballarina, de la primera ballarina durant una vintena d'anys a l'Òpera de París, una artista destacadíssima, absolutament indiscutible, i que torna a ser un cas d'aquells que a mi em sembla de justícia que sigui reconegut. Parlem de la Roseta Mauri. Penseu que, per exemple, va inspirar quadres de pintors impressionistes de l'època i torna a ser un cas d'aquells que la majoria de gent desconeix. A vegades també la línia entre què és un altre català universal conegut o un català universal desconegut és molt fina i a vegades costa decidir si aquest li poso o no li poso. No sé, us parlaré de casos que em venen al cap però que no hi són i a vegades penses, potser dones per fet que són catalans, que hi haurien de ser en el llibre, que no hi haurien de ser, perdoneu, però que en canvi potser parlant amb la gent te n'adones que són més desconeguts que no et pensaves. Penso, per exemple, en els Bacardí, no? Els Bacardí de Sitges, que tots coneixeu. I n'hi ha molts de casos. La veritat és que una de les gràcies, trobo, d'aquest llibre és que és molt divers, molt variat per temàtiques, per tipus de personatge i mal està dir-ho, però crec que és molt amè i és difícil avorrir-se, no? Hi ha una cosa també que voldria destacar i és el fet que me n'he adonat que a vegades totes aquestes històries dels altres catalans universals i altres catalanes universals han estat font d'inspiració de la nostra cultura de masses contemporània en diversos suports, sigui, no sé, amb cinema, amb còmics, amb sèries de televisió, i a vegades, per no dir sempre, l'origen d'aquests personatges en aquests continguts audiovisuals o impresos de gran impacte en el món s'oblida que són catalans i això és una cosa que sap especialment greu i per això és tan important que fem obres com els altres catalans universals. N'hi ha molts casos, també ho veureu en aquest llibre. I això és una mica el resum d'aquesta obra que com us he dit,
no tinc cap mena de dubte que si aposteu per llegir el llibre us ho passareu molt bé, ampliareu cultura, tindreu temes de conversa i no us en penedireu gens. Aquí al vostre centre de lectura, si em feu cas a mi i aposteu pels altres catalans universals, editat per la Mira Edicions i editorial Fonoll. Moltes gràcies per la vostra atenció i que el gaudiu. Adéu-siau.